Aquesta és la solució provisional que l'Ajuntament de la Galera ha instal·lat a la creu que delimita el terme. Una creu amb molta història. Avui al Connecta 10 Comarques els explicarem la polèmica que va despertar la que hi havia abans i la que ha desaparegut. Però vaja, tenim altres polèmiques que tot just acaben de començar al nostre territori, i és que l'Ajuntament de la Galera, el Montsià, ha posat una nova creu al pedestal gòtic del segle XV que hi ha a la rotonda del municipi, un lloc que marca la delimitació de termes municipals. Aquesta imatge és la creu originària, és una foto d'arxiu. Uns elements que segurament ja els hi sonen, que poden trobar en molts municipis de Catalunya. La majoria, de fet, estan declarats com a bé d'interès cultural i formen part del patrimoni de la Generalitat. Doncs bé, a la Galera, el consistori ha fet aquest canvi sense prèvia autorització de cultura i no ha tingut en compte els danys estructurals. Roger Font, què passa amb la creu que tot just veiem ara aquí a plató, que és l'original? Bona tarda, Jordi. Doncs, de moment, no se'n sap ben bé la seva localització exacta. De fet, l'Ajuntament, l'arxiu, han estat fent investigacions per trobar-la i, de moment, no es coneix el lloc on podria estar localitzada per poder-la recuperar. El que s'ha fet ara, el divendres passat, és canviar-la per l'actual creu de la que en seguit parlarem, que està suportada per un pedestal, que era aquest pedestal gòtic del que parlaves al principi, del segle XV. Volem parlar del seu valor i de l'origen d'aquesta creu de la que se'n desconeix on pot estar ubicada amb el director de l'arxiu del Museu de les Terres de l'Ebre. Expliqui'ns quin valor patrimonial té aquest pedestal que tenim aquí al darrere i la creu que en el seu dia hi havia al damunt. Bé, la creu és una creu de terme, però pensem una creu de terme del segle XV i que tenia que veure amb el que era l'antic terme municipal de Tortosa. És a dir, de fet, la Galera era el límit de la ciutat i per això s'havia ubicat aquesta creu. Per tant, té un valor simbòlic, un valor històric i al mateix temps un valor artístic. Dissortadament, aquesta creu originària, en una de les guerres carlistes, va sofrir una mutilació en un dels seus braços i l'any 1899 va estar a punt de que s'enderroqués, però llavors va haver una campanya molt important a partir de l'intel·lectual Francesc Mestre i Noé, que va fer que se salvaguardés la creu i se traslladés. Però, dissortadament, la darrera guerra civil va fer que es destruís aquesta creu originària del segle XV. I bueno, això també va ser després un nou aplaçament per temes urbanístics de la creu. Aquesta, més o menys, seria la història d'aquesta creu de terme. Moltes gràcies, Josep Portó, per haver-nos ficat en context d'aquesta creu, important pel que ara parlarem. Moltes gràcies. Parlem de la polèmica que precisament parlàvem al principi, que ha estat servida fins fa poc, que s'ha instal·lat l'actual creu amb l'alcalde de la Galera, el Ramon Muñoz. Alcalde, expliqui'ns què és el que ha passat amb aquesta creu, l'antiga que hi havia instal·lada. No es va demanar autorització per fer el canvi a la Comissió de Patrimoni, perquè aquesta creu estava dins del patrimoni cultural. Però, quan vam intentar, a nivell, quan vam entrar a l'Ajuntament, volíem donar-li actualització als monuments que tenim aquí al poble, com pot ser el pont de la Galera, que el vam netejar i no s'havia fet res des de quan es va reformar la Guerra Civil, i vam actualitzar-lo i vam netejar-lo i vam posar-lo, si ho passeu ara ho veureu. I després d'allí vam passar aquí, a la creu de terme, aquí a la rotonda, i volíem fer el mateix, i de fet ho vam fer. Vam netejar el pedestal, vam netejar la columna, i ens vam donar compte que el capitell, que la part més important, com estava explicant ara, que es podia parlar d'orígens romans, ens vam donar compte perquè com resulta ser que hi havia la creu de ferro que estava substituïda per l'original del segle XIV o XV, que no és la del segle XV, doncs, degut a l'erosió, havia guanyat grosor, la qual vol dir que el capitell estava tot badat, perquè va petar, no? I llavors vam donar compte que havíem de fer l'actuació ràpid per poder-ho solventar. Bé, doncs vam treure la que havia vella i llavors vam omplir-la per unes encines i vam donar-li una consistència al capitell per poder-lo tindre per molts anys i poder-lo conservar. I, clar, com la creu que hi havia abans era de ferro, però bé, no va ser una actuació afortunada, la vam voler continuar per una de ferro, que, torno a repetir, no va ser una actuació desafortunada. Va haver en aquells moments una polèmica, se va parlar a molts de puestos, i així es va quedar. I han passat els anys,
des de l'Ajuntament hem anat buscant documentació als arxius comarcals de Catalunya, d'Espanya, fins i tot se va anar a Montserrat, a veure si es podia trobar una còpia de la creu antiga que hi havia, i bueno, no s'ha pogut trobar cap lloc. Hi havia una creu que no era no es veia bé, que estava en blanc i negre i no es podia fer una altra còpia. I després de treballar-ho molt, jo l'únic que puc donar gràcies, i així ho vull reflexar-ho, és a Josep Castells, de Mares Castells, que vam intentar fer una altra creu pareguda al gòtic del segle XV, que és el que tenim ara. L'hem substituït, jo penso que ha quedat bé, i aquí s'acaba la polèmica, ja no n'hi ha més de polèmica. Alcalde, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe. Malauradament, de moment, no es pot seguir la pista d'aquesta creu històrica del segle XV, però el que sí que s'ha fet és incorporar aquesta nova al pedestal gòtic i ara llueix de nou en aquesta rotonda que dona accés a la galera.